Jo acabé aquesta intervenció amb alguns bons desitjos. Alguns bons desitjos de Nadal. Desitge que tinguem un bon govern. Un govern que no enganyi els valencians. Un govern que s'esforce en redreçar el rumb que han marcat en el Partit Popular durant aquests 20 anys. I desitja també que tinguem una bona oposició l'any que ve. Senyories del Partit Popular, desitja que l'any que ve vostès, en l'oposició, treballen aquests pressupostos. Treballen unes esmenes que atenguen a la realitat del País Valencià i no d'Andalusia. Desitja que vostès escolten a la ciutadania organitzada, a aquesta ciutadania que porta 20 anys venint als grups de l'oposició per a ser escoltada, plantejant-nos les seues propostes, les seues problemàtiques, les seues incerteses, els seus drames. Espero que siguin capaços vostès, els que queden, els que estan així, que seran ben pocs, d'escoltar-los també, de rebre-los, de ser sensibles a les seues lluites, a les seues tragèdies. Desitja també que vostès reben més atenció i més capacitat de diàleg per part de la majoria que estarà sustentant el govern de la que vostès han sigut capaços de donar. Desitja que aquest Parlament canvie. Desitja que el pressupost de veritat siga la llei més important de l'any i que es complisca. Desitja que tots i totes puguem tornar a sentir-nos orgullosos de la nostra representació. Desitja que el poble valencià recupere la fe en el seu Parlament. Desitja que puguem exercir l'autogovern. Desitja la seva derrota electoral. Gràcies, senyor Blanco.